Hola, molt bona nit. Aquest vespre s'ha dut a terme la reunió ordinària anual de l'Assemblea General de Casa Sabadell. Aquesta reunió ha tingut lloc a l'Auditori de Casa Sabadell, on s'han reunit fins a 100 consellers generals, entre els quals s'hi comptaven clients, representants d'entitats privades, membres d'entitats públiques i empleats de la Caixa d'Estalvis. Aquesta és, doncs, una de les notícies més destacades de l'informatiu aquest dilluns, dia 31 de març de 2008. La resta de la jornada de la comarca ens deixen, entre d'altres, els següents titulars. Avui s'ha celebrat el primer dinar d'alcaldes d'aquest mandat a Terrassa. L'objectiu de la trobada ha estat recuperar el dinamisme de cooperació entre els municipis de la zona. Alguns dels temes tractats han estat el perllongament de la línia L7 dels ferrocarrils fins a Sant Cugat del Vallès per connectar amb les línies S1 i S2 i més enllà amb Cerdanyola del Vallès. Avui el síndic municipal de Greuges de Sabadell ha presentat el balanç de l'any 2007, el segon que està en actiu. Durant l'exercici de l'últim any s'han realitzat un 11% més detencions que el 2006, sobretot en temes de l'àrea de serveis socials. El síndic també va fer diverses recomanacions a l'Ajuntament, sobretot pel que fa a temes de via pública, senyalització i ubicació dels contenidors d'escombraries. El Mercat Municipal de Castellar del Vallès acull la 4a Bienal d'Arquitectura del Vallès. Les obres que es podran veure fins al 29 d'abril estan classificades per les categories de promoció privada, obra pública, obres rehabilitades, espais exteriors i interiorisme. Ho dèiem a l'inici del nostre informatiu que aquest vespre s'ha dut a terme la reunió ordinària anual de l'Assemblea General de Casa Sabadell. Aquesta reunió ha tingut lloc a l'Auditori de Casa Sabadell, on s'han reunit 100 consellers generals, entre els quals s'hi comptaven clients, representants d'entitats privades, membres d'entitats públiques i empleats a la Caixa d'Estalvis. Entre els punts més destacats han estat l'informe de gestió i comptes anuals del 2007, la proposta d'aplicació de l'excedent i la gestió del Consell d'Administració. En aquesta reunió també s'ha dut a terme l'aprovació de la gestió i liquidació del pressupost de l'obra social corresponent a l'exercici anterior de l'any 2007 i el pressupost per a aquest exercici, aquest present any 2008. I també aquesta tarda ha tingut lloc la que és la primera trobada dels alcaldes i alcaldesses de la demarcació de Terrassa en aquest mandat municipal. En concret, els màxims representants municipals de les 11 localitats que formen l'anomenat sistema urbà terrassenc s'han reunit en el marc d'un dinar de treball que ha servit per recuperar la dinàmica de treball conjunt i de cooperació territorial que s'ha desenvolupat durant els darrers anys. D'entre els temes que s'han abordat, els més rellevants han estat el de les infraestructures i la mobilitat, com el Pla Territorial Metropolità, i la proposta d'allargament de l'actual línia L7 de ferrocarrils des del Tibidabo fins a Sant Cugat del Vallès per connectar amb les línies S1 i S2 i més enllà amb Cerdanyola del Vallès. D'altra banda, també han parlat de l'eix E9, la sequera, la preocupació per la gestió de l'aigua, el Centre Europeu de Tecnologia de Sant Cugat i la llei de dependència, entre d'altres. Aquests que veien en imatges, els alcaldes i alcaldesses d'aquesta demarcació han estat d'acord en la importància del treball conjunt per aconseguir els objectius. De la seva banda, Pere Navarro, alcalde de Terrassa, ha remarcat que és necessari prioritzar quines són les infraestructures cabdals per al futur de la comarca. Pel que fa més concretament al tema de la sequera, Lluís Recoder, alcalde de Sant Cugat del Vallès, ha parlat del primer expedient sancionador del decret de sequera, una empresa que presumptament omplia una piscina amb aigua de xarxa. Nosaltres el que hem decidit és recollir arguments a favor de prioritzar unes determinades infraestructures ferroviàries, en aquest cas la infraestructura la proposta que diu que es faci un altre túnel paral·lel al túnel que ja existeix en aquest moment que porta cap a Sant Cugat, que es faci un altre túnel en paral·lel i això ens permeti millorar les freqüències i millorar les connexions de les poblacions de la nostra comarca. Si fem una aposta decidida per ferrocarril com a mitjà de transports per no fer servir tant el transport públic, el transport privat i el cotxe, jo crec que necessitem que aquests dos túnels es facin i per nosaltres com a ciutats d'un eix concret del territori necessitem que sigui aquesta. Aquí a Viladecavalls hi juga amb un paper molt important, que per una banda hi ha el desenvolupament d'una gran infraestructura, que és el quart cinturó o bé la ronda Vallesana, que ja està en una fase d'execució pràcticament ja molt traçada i molt enllestida, i després el que serà l'eix ferroviari que ha d'enllaçar Terrassa, Viladecavalls amb el Baix Llobregat. Vull dir que estem parlant de dos eixos molt importants de desenvolupament i que seran un canvi fonamental en la mobilitat d'aquesta zona.
Passa bàsicament per saber les necessitats de cada municipi, atenent el que hem d'oferir al ciutadà. I el tema d'avui s'han parlat diversos temes en els que cada població posa la seva i es fa un debat intern i junts presentem una estructura de treball i unes posicions davant dels ens competents de més amunt. Jo penso que en una situació tan greu com la que estem visquent, omplir una piscina és una irresponsabilitat, perquè pot ser que d'aquí algunes setmanes o mesos ens falti aigua per beure, i per tant crec que tothom ha de ser molt prudent i molt responsable a l'hora d'utilitzar un recurs tan escàs com és l'aigua. Més política aquest cap de setmana, més concretament dissabte, el secretari general de Convergència Democràtica de Catalunya, Artur Mas, ha analitzat els resultats obtinguts el passat 9 de març a les eleccions generals. Segons Mas, els resultats que els nacionalistes han obtingut són dignes, però no els donen el creixement que volien obtenir. D'altra banda, s'adonen del fracàs del Partit Popular i de la seva manera de fer política, també de l'esfondrament de les formacions que hi havia al voltant del PSOE. El finançament i les infraestructures a Catalunya són ara els temes de màxim interès per a aquesta formació, Convergència i Unió. Segons Mas, els que no volien tocar l'Ebre ara faran un transvasament amb un dels seus afluents, el Segre. Volen fer un transvasament com una catedral, com una casa de pagès, i en canvi neguen que això sigui un transvasament. Són els mateixos, ho dic des del punt de vista de la credibilitat que també s'ha de transmetre a la gent, no? Són els mateixos que fa 4 o 5 anys deien que de l'Ebre ni una gota, i ara estan plantejant treure 1.500 litres per segon del Segre, que és un afluent de l'Ebre i un afluent important. Aquest cap de setmana, Esquerra Unida i Alternativa de Sabadell ha celebrat una assemblea local extraordinària també per analitzar els resultats de les darreres eleccions generals del dia 9 de març. Ha estat una trobada oberta als militants i simpatitzants de la formació política i que ha comptat amb la presència de la coordinadora local i comarcal, Marisol Martínez. Dissabte, la formació política d'Esquerra Unida i Alternativa de Sabadell s'ha reunit en assemblea local per analitzar els mals resultats que van obtenir el passat 9 de març a les eleccions generals. Marisol Martínez, coordinadora local i comarcal de la formació, ha explicat quins són, en la seva opinió, els motius dels resultats negatius obtinguts. Ciertamente el bipartidismo ha tenido bastante peso. Ciertamente los medios de comunicación han hecho una campaña bipolarizada completamente. Pero también es cierto que puede ser que la izquierda en estos 4 años nos hayamos dormido y hayamos basado solamente en nuestra actividad interna y no hayamos sido capaces de visualizar nuestra actividad externamente. Yo pienso que esa será una de las reflexiones del día de hoy. Martínez afegeix que també és probable que l'esquerra s'hagin adormit una mica durant els últims temps i que per aquest motiu els votants han decidit fer ús del vot útil. Tot i així, intenten buscar solucions i noves fórmules d'aproximació als ciutadans. Una de las cuestiones que pienso que se tienen que cambiar y que de hecho es uno de los primeros elementos a considerar, en primer lugar, una bipolarización partidista no es buena para la democracia. El que una ley electoral, de alguna forma como la que tenemos en estos momentos, con una organización como Izquierda Unida, que ha tenido 900.000 votos, tenga solamente 2 representantes en el Congreso, eso no es democrático. Lo primero que se tiene que tener y poner encima de la mesa es si esa ley es la ley más democrática, más representativa y que de alguna forma representa la voluntad de los ciudadanos. Encara que, segons la coordinadora, s'ha de millorar molt per als propers comicis, també és cert que s'han obtingut prop d'1 milió de vots, cosa que reflexa amb 2 representants al Congrés. Tot i així, Esquerra Unida i Alternativa alerta que el bipartidisme no és bo i, si això continua així, les formacions petites poden arribar a desaparèixer. Com a primer punt del dia, el ple municipal de Sabadell, que recordem se celebra en aquests moments, aprova la concessió de 10 medalles d'honor a persones i entitats de la ciutat de Sabadell com a reconeixement a la seva tasca per la ciutat. 7 de les medalles han estat proposades pels consells de districte i les 3 restants les atorga la Junta de Portaveus. Així mateix, el ple municipal aprova la creació del Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació. Aquest nou òrgan vol implantar un nou model de participació més obert i que respongui a les necessitats relacionades amb la solidaritat. La sessió plenària d'avui també aprova la creació del Consell Assessor de l'Habitatge de la ciutat. Aquest nou òrgan tindrà un caràcter consultiu i orientador per tractar un tema de vital importància com és el de l'habitatge. D'altra banda, i per tal de